Els alumnes de totes les titulacions de la UDL que vulguin crear una empresa un cop finalitzats els seus estudis tenen a partir d'avui una petita empenta en forma de microcrèdit concedit pel Microbanc de la Caixa, tal com es desprèn del conveni signat avui entre la Universitat de Lleida i l'entitat bancària. Amb l'acord s'estableixen noves línies de finançament dirigides a estudiants i titulats amb projectes professionals i d'empresa, contribuint així a la seva autoocupació. L'entitat durà a terme una inversió creditícia anual de fins a 1 milió d'euros. Els sol·licitants podran optar microcrèdits socials i financers d'un import màxim de 25.000 euros. El president de Microbanc, José Francisco de Conrado, ha manifestat que la voluntat del conveni és que els estudiants tinguin l'oportunitat de formar el seu propi negoci, en lloc de ser empleats o funcionaris. Justament una de les línies on més ens interessa estar-hi presents és amb acords amb universitats, perquè pensam que els llicenciats, els estudiants, professors, quan acaben els seus estudis, tenen que tenir més possibilitats que els empleats per compte aliena o funcionaris de l'administració pública. Nosaltres justament estaríem complint aquesta funció de donar el primer suport econòmic, el primer suport financer a aquelles persones que volen desenvolupar un projecte empresarial, un petit negoci o un despatx professional. Els projectes a finançar hauran de comptar amb un pla d'empresa i el corresponent informe favorable de viabilitat elaborat per la Universitat de Lleida, que Microbanc analitzarà abans d'aprovar la petició. El conveni estarà en vigor des de la seva signatura fins al dia 31 de desembre d'aquest any i prorrogable automàticament per períodes d'un any. Des de l'inici de la seva activitat, l'any 2007, Microbanc aposta per treballar directament amb les universitats a través de la signatura de convenis per fomentar l'activitat emprenedora i la creació d'empreses en l'entorn universitari, facilitar la inserció laboral dels estudiants i promoure el seu desenvolupament personal i professional.